mensual. Y no, siempre te prioritas si es un aniversario, que siempre como en el pasado, eso es una cosa puntual, pero cuando ya ves siempre es la 26 o 27 edición y ya se acaban las cosas, ¿no? Y siempre pues tenemos un patrimonio que es muy rico, tan artístico como histórico, y siempre hay algún motivo que celebrar o que puede ser el protagonista de museo. Sí que es de veres que farà, no sé si dos o tres anys, es quedaren un poc de que no sabien què fer perquè no teníem ni aniversaris ni res concret, però bueno, crec que al CIDA us pot otorgar qualsevol cosa, qualsevol festa, entitat cultural, i sempre tindrem cara i xavit. Els patrimonials naturals que té la ciutat del CIDA, inclús els festius, busquen sempre que siguen, inclús n'hi ha anys, com diria Isabel, que potser no s'ho ocorre ninguna cosa, i n'hi ha tres anys, com a millor, tens diverses coses que tens per a ficar en el calendari. Intentem que sigui una cosa realment atractiva per a tots. Pensem moltes vegades que és una imatge que ha d'estar un any, un mes, perdó, penjat en la paret, que és una cosa atractiva, a part d'útil. Busquem que siguin coses de promoció, de recursos, atractives i útils. Yo no sabría ni la cantidad de personas. Podría ir departamento, pero las personas... No, bueno, Pedro es el ánima del trabajo. O sea, es el que coordina, se tira horas, porque eso es prácticamente... A partir de mañana ya comencemos la brigada. Prácticamente ya tenemos una serie de batería de efemérides o de cosas que estén trabajando para el calendario de 2024. Pero bueno, Chelo contribuye muchísimo, se mira todas las crónicas, diarios, libros, va buscando... Perquè busquen no només coses que siguin d'un any, sinó de 15, 25, 50, que siguin dates concretes, redones, significatives, hi ha moltíssimes que potser descartem. Que coincidís amb aquest dia, n'hi ha que fer exacte. Incorporem algunes que algunes associacions o particulars ens demanen que fiquem, perquè són esdeveniments d'una associació i volen que figuren. Si considerem que són oportunes, la idea és que sigui el més complet possible i que arribi a tots. I ja et dic, el treball de fotografies, doncs no, Estefano també ha col·laborat, Pepe, perquè intentem també que ja no siguin professionals, sinó persones que d'una manera o una altra col·laboren en fer un treball, jo crec, el més digne possible. Els professionals participen després, els que ens acompanyen a portar, Adela i Rubén, en la confecció, y bueno, pues ellos son los que después dibujan a su de la vida, a su de la de otra manera, y ya está, quienes confían siempre. La factoría Videsa, que nos va a facilitar sí, sí. Es el anillo verde, entonces intenté que todo te estiga representando lo que aporta la ciudad de la ciudad. No lo veo desde ahí, pero así sí, es sí, la ermita, sí. Y desde la Videsa, toda esa palabra. Debo decir, el número de fotos seleccionadas, perdón, se generan muchas fotos, repetir per a l'hora del dia, la llum, i per ampliar-les hem de tindre també una certa qualitat. I també agraïm el treball que fa el grup gràfic perquè la manipulació de les imatges també són molt estudiades. Podríem fer això, podríem fer l'altre, però bé, l'èxit el tenim sempre any darrere d'any. A partir de demà, si voleu vindre a les 9, ja veureu la cua que n'hi ha. Tots els dies està venint ja gent demanant el calendari. És un objecte que els Nadals pràcticament se regala. Soleu vendre-los tots? Sí, sí. Inclús alguns dels que tenim que se reserven per a entrega, per intercanvis o protocol, això també se destina a la venda. Se els dona una data termini i si l'associació o entitat no ha passat, se fica a la venda perquè n'hi ha gent llista de respecte. Que se repartís per col·legis, instituts, juzgats, agenda, administracions, conselleries, diputació, museus... Intentem que la divulgació del calendari sigui no només local, sinó també a altres àmbits. Ens ha passat anar a algun despatx d'algun director general i trobar-nos el calendari penjat en la paret. No. Jo sé que no, sí que diverses vegades ens han demanat que es passem la informació, però et dic una cosa, les hores de treball que té aquest calendari és difícil de fer, té molta complicació. Ens ha passat també moltes vegades que una data que fiquem, potser després varia. Això és el que ja et dic, que intentem que sigui el més encertat possible. El treball de Pedro de coordinar-se en Creu Roja, diferents associacions, para que
el calendari té que estar en impremta pues, o tancat en octubre. Entonces treballem amb molta antelació moltes vegades a les coses que s'anuncien a posteriori. Tancat el museu els festius 24, 25 i 31, claro, para els que el vulguin para Nadal no confien que com altres anys sempre pot obrir. Fiquem un calendari de venta en la porta del museu perquè la gent ho pugui obrir. Sense flash. Oh, no.